Bona tarda a tots i a totes. Comencem aquest ple ordinari del mes de desembre, el darrer ple de l'any. En un primer moment, excusar el senyor Reyes i el senyor Iniesto, que per motius laborals no podran assistir. I també comentar que tots els regidors i regidores tenen aquesta agenda que ens han passat des de l'àrea de solidaritat. I també, abans de començar, felicitar els companys de Ciutadans, perquè com tots sabem, el seu partit va guanyar les eleccions tant a Catalunya com aquí a Castelldefels. I ara ja, si us sembla, sí que començaríem amb aquest ple. El punt primer és aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària de data 30 de l'11 del 2017, que si no hi ha cap comentari la donaríem per aprovada. I passem al punt segon, que és el despatx oficial i comunicacions rebudes. Senyor secretari. S'assabenta el ple de l'Ajuntament de l'escrit de l'Associació de Vecinos del Baixador de Castelldefels, en què comunica la nova Junta Directiva, d'un edicte de 24 de novembre de 2017 publicat en el Diari Oficial de la Generalitat de l'1 de desembre del Departament de Territori i Sostenibilitat, en què es comunica l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolitana de Barcelona en sessió de 9 d'octubre de 2017, aprovant definitivament el pla de millora urbana de la finca situada al carrer Becker número 40 per a l'instal·lació d'un ascensor, promogut pel senyor Juan Valls Trapat i tramès per l'Ajuntament de Castelldefels. Un escrit de l'Associació de Vecinos de Montemar, en què comunica la nova Junta Directiva, i finalment de l'acord del ple de l'Ajuntament d'Abrera, adoptat en sessió extraordinària del dia 30 d'octubre, pel qual s'aprova una moció de condemna a la violència policial de l'Estat a Catalunya i sobre l'empresonament dels presidents de les entitats Òmnium Cultural i Assemblea Nacional Catalana. Gràcies. Alguna paraula, algun comentari? No? Passem al punt tercer, que és resolució de les al·legacions i aprovació definitiva de la modificació de l'Ordenança General de Gestió, Liquidació, Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públic Municipals i de les Ordenances Fiscals i Preus Públics de l'Ajuntament per l'exercici 2018. Té la paraula el senyor Antoni Casa, regidor d'Hisenda. Bona tarda a tothom. Les ordenances fiscals pel 2018 van ser presentades, aprovades en el ple del dia 26 d'octubre del 2017. Transcorreguts els 30 dies hàbils que pertoquen per presentar al·legacions, l'únic partit o les úniques al·legacions presentades contra les ordenances fiscals les va presentar el Partit Popular. En qüestió a les al·legacions presentades pel Partit Popular, surten dues qüestions, una de jurídica o legal i una de política. La jurídica és la següent. Les ordenances quan s'aproven en base unes modificacions que es fan o es deixen de fer. En aquest sentit, si es presenten al·legacions han de ser a les modificacions que s'hagin presentat. Per tant, de totes les al·legacions presentades pel Partit Popular, l'única que compliria aquest requisit seria la de l'IFIO, l'impost de construccions i obres, que vam augmentar del 3 al 3,5%. El Partit Popular sol·licita una rebaixa al 2,5%. I en aquest sentit jo li demanaria al secretari que la intervenció que vaig fer el dia 26 explicant que realment és un impost que té una petita incidència, que és un 0,7, que els municipis al voltant tenen una tributació molt més alta, que és inelàstic i que estem deixant de recaptar uns ingressos que anirien molt bé per les arques municipals. Doncs això seria l'al·legació d'aquest punt, perdó. Després passaríem al que seria la qüestió política. La qüestió política va en base al conjunt de les al·legacions presentades pel Partit Popular. Les al·legacions presentades pel Partit Popular van en base a una sèrie de, des de l'IBI, la plusvàlua, des de preus públics, des de taxes, una presentació d'una rebaixa lineal o una rebaixa bastant forta. Fins i tot en l'IBI es presenta una sol·licitud de rebaixa del 18%, que de fet no és una potestat de l'Ajuntament, és una potestat del Catastre. Aquesta potestat que presentava el Catastre de rebaixar de forma lineal fent una sol·licitud sobre els valors dels béns immobles del 18%, que repercutia, per tant, en una recaptació menor del 18%, això ja fa 2 anys que no es fa, per tant, no és una qüestió nostra. El que fa també, per exemple, en el que seria l'impost de
les bonificacions per família nombrosa, el Partit Popular presenta, per exemple, que sigui un mínim de 400 euros. Nosaltres, en la primera modificació d'ordenances que vam presentar fa 3 anys, vam presentar que era un màxim de 400 euros per al tema de família nombrosa, perquè enteníem que era una bonificació que sobretot afavoria a les famílies amb més recursos econòmics, que tenien més béns immobles, que tenien un bé immoble, una casa, en millors condicions, i per tant creiem que la bonificació màxima havia de ser de com a molt 400 euros i no de com a mínim 400 euros. I així seria la línia, no? Jo no, només diria que les ordenances fiscals són les que després es reflexaran en els pressupostos que tindrem en aquest Ajuntament, que els pressupostos són el que també demostra o vol aquest equip de govern, són el model de societat que volem, són el model de ciutat que volem, som el model de convivència que volem. Les ordenances fiscals serveixen per distribuir les rendes, serveixen per prestar uns millors serveis a la ciutat, serveixen per al manteniment de la ciutat, carrers, enllumenat, serveixen per estimular l'economia, promoció econòmica, turisme, que han tingut, per exemple, uns grans increments en pressupost pel 2018, i en aquesta línia, com no podia ser una altra, des de l'equip de govern refusem les al·legacions presentades pel Partit Popular. Res més. Gràcies. Paraules. Senyor Soler, Partit Popular. Sí, gràcies i bona tarda. Jo seré una miqueta més breu. Jo només comentar que ens reafirmem amb el contingut de les al·legacions que hem presentat i sobretot perquè creiem que dins de l'anàlisi polític aquestes modificacions s'haurien d'haver introduït en l'aprovació del mes d'octubre de les ordenances fiscals, creiem que són positives per Castelldefels, i a part d'això lamentar que no s'hagin pogut incorporar aquestes modificacions a l'aprovació definitiva d'aquestes ordenances i també que quedi reflectides en l'acte les manifestacions del senyor Reyes quan va exposar el ple del mes d'octubre també en l'acte del dia d'avui. Gràcies, senyor Casas. Sí, moltes gràcies. Jo al Partit Popular l'emplaço al 2018, al setembre 2018, que sens falta ens posem tots junts i mirem de fer unes millors ordenances, que en lloc de presentar unes al·legacions, que jo veig que les tenien o que havien treballat una mica, doncs ens les haguéssim presentat i haguéssim fet el nostre informe abans i ho haguéssim pogut discutir en la mateixa comissió del mes d'octubre i no hagués fet falta presentar al·legacions. Senyor Soler, Partit Popular. Doncs ens agrada que es presti a tractar les ordenances del pròxim any de forma conjunta. Recollim aquest guant i guardarem aquest acte com un tresor per recordar-li si arriben tard aquestes ordenances o hi ha poc temps per tractar-les i per negociar-les. La guardarem, tindrem l'arxiu pendent perquè després, quan ho comentem, tingui present el que va dir en el dia d'avui. Pues, si no hi ha més paraules, passaríem a votació. Vots a favor? No passem a votació? Que no? Vots en contra? Perfecte. Pues, s'aprovarien amb els vots favorables de l'equip de govern i els vots contraris dels partits que estan a l'oposició, el PP i Ciutadans. Passem al punt quart, que és control i fiscalització de l'actuació dels altres òrgans de govern. El A, assabentar el ple de les principals resolucions de l'alcaldia, la Junta de Govern local i de les regidories delegades. Senyor secretari. Sí. Portem dos decrets de l'alcaldia. El primer, de 12 de desembre de 2017, en què s'aprova la delegació de la Secretaria Efectiva del Consell de Salut en la senyora Lourdes Oliveras Zaunero, cap de la Unitat Intermèdia de Salut i Consum, i un decret de 15 de desembre en què es delega en la regidora delegada de Presidència i Comunicació la signatura de tots aquells documents de tràmit o definitius, les resolucions i decrets inclusivament, que calguin en matèria de transparència i bon govern. Gràcies, paraules. No? Passaríem al punt B, que són mocions dels grups municipals, que no n'hi ha, i llavors passaríem al cinquè, que són assumptes d'urgència, que tampoc no hi ha, i passaríem directament al darrer, que són precs i preguntes. Preguntes? A veure, un segon. Senyor Aristalleta.
Sicília, per aquí? Hi havia... Sí? Algú més? Vale. Perfecte. Senyor Aristalleta, de Ciutadans, si us plau. Sí, buenas tardes. Bueno, antes que nada, agradecerle sus palabras al inicio del pleno y, como no, dar las gracias a esas más de 12.000 personas que han confiado en el proyecto de Ciutadans. Quería aprovechar también para condenar algunas pintadas que ya se han visto en nuestra ciudad, sobre todo en espacios emblemáticos, ¿no?, y que forman parte del patrimonio cultural y que yo creo que no es nunca... yo creo que la libertad de expresión, ¿no?, llega hasta donde empieza la libertad de los demás. No podemos pisarla, y mucho menos cuando es un bien patrimonial común de la ciudad, como es el castillo, que es el peor ejemplo que se puede dar, es pintar las puertas de ese castillo. Y desde nuestro grupo municipal queríamos condenar estas actitudes. Después, ahora pasaré a hacerle una pregunta directamente a usted, señora alcaldesa, como máxima responsable del Partido Socialista, porque nosotros el día 14 de diciembre, en base a una normativa que ya después de algunas elecciones en las que ha habido diferentes debates o quejas de dónde colgamos o no colgamos la publicidad, hay una normativa que atañe muy claramente a dónde se cuelgan las pancartas. Nosotros escribimos un correo con copia al señor secretario y, si me equivoco en algo de lo que digo a partir de ahora, le ruego que tome la palabra, donde se declara de forma muy sencilla y concisa cuál es el emplazamiento para pancartas. Y ese punto está compuesto de dos puntos a su vez, que uno dice que será de libre disposición para todas las candidaturas que se presenten a las elecciones, es decir, cualquier partido que se presente a unas elecciones puede colgar pancartas allá donde quiera, no se asignan por sorteo ni de ninguna otra manera. Y en el punto 2 dice que la colocación se hará respetando todo el mobiliario urbano y no podrán atarse a las farolas de iluminado público por el riesgo de caída que comporta. Y en ningún caso podrán atravesar, evidentemente, lo que son carreteras, ¿no? El coordinador de nuestra agrupación, porque hemos visto muchos incumplimientos y precisamente de su partido el que más al respecto, enviamos unas fotografías con copia a todos los responsables de los partidos, con copia al señor secretario, y el señor secretario, ejerciendo su labor, que es lo que le toca, contestó lo siguiente que lee ahora. Bon dia. Demanem als partits o candidatures que retirin de forma immediata les pancartes subjectes a fanals, ja que incompleixen la normativa municipal i representen un perill potencial. Moltes gràcies. Firmado el senyor José Antonio Andrés, al qual le agradezco su pronta respuesta. Y mi pregunta es por qué su partido no ha retirado ninguna de estas pancartas. Entonces, lo que solicitamos es que abran un expediente sancionador desde el equipo de gobierno contra estas actitudes, independientemente de quién sea el partido que lo ha hecho, y desde luego creemos que estando usted como alcaldesa de esta ciudad, pues parece un poco una actitud un poco caciquil que el propio que gobierna se salte la normativa de forma tan clara, tan vehemente y pasándose por donde nos da la gana, incluso lo que está diciendo el secretario, que está bien reflejado en la normativa. Con lo cual, desde nuestro grupo municipal, solicitamos que se abra un expediente sancionador contra todos los partidos, pero le digo el suyo porque es el que más incumplimientos ha hecho al respecto. Gracias. Gràcies, senyora Benavent. Sí, fa un parell de plens, si no recordo malament, vaig consultar sobre l'informe d'aplicar lo de la tarifació social a les llars d'infants i bé, encara no l'he rebut, no sé si és que no... Pues no lo sé, si estamos locos, pero quizás sí. Pero bé, podia saber en quin estat està aquest informe. I ja està. I després també preguntar la pujada del 2% de Calganxo, a què és degut i si hi ha intenció de seguir pujant preus públics a través de les juntes de govern local. Gràcies. Senyora Sicília. Sí, gràcies. Mi pregunta es para la señora Quesada. En la pasada comisión informativa
nos estuvo explicando pues la feria comercial que se iba a realizar y que en ella se iba a hacer la entrega de premios del concurso que se está llevando a cabo en muchos comercios. Entonces, sí que le preguntamos concretamente si esa feria y esa entrega de premios la organizaba el gremio de comercios o la organizaba el ayuntamiento. Usted nos dijo que no, que la organizaba el ayuntamiento, pero claro, en los folletos que hay por todos los comercios, incluso aquí en el ayuntamiento, dice clarísimamente que es el gremio de comercio quien organiza la feria y quien organiza toda la campaña. Entonces, si nos dijo aquello no es así, al final que me diga, por favor, quién organiza todo esto. Gracias. Gracias, señora Motos. Buenas noches. En el pasado pleno municipal le pregunté a la señora López, actual concejal de Presidencia y Comunicación, qué iban a hacer con el Castell, con la impresión del Castell y la distribución, que es la revista municipal de todos, porque estábamos en periodo electoral. Usted me contestó que lo iban a hacer también como nosotros lo habíamos hecho en los años anteriores y debo rectificarla y decirle que lo han hecho fatal. Porque usted sabe que en 2015, por si no lo recuerda, nosotros hicimos una edición con 8 páginas, con una información básica en cuanto a lo que se podía hacer. Y ustedes en 2017 han hecho una edición con 24 páginas, que hemos tenido, por supuesto, que denunciar a la Junta Electoral. La Junta Electoral nos ha dado la razón, les ha obligado a ustedes a retirar la distribución o a paralizarla, porque considera que ustedes han saltado la ley, la han incumplido. Y lo que han hecho es publicar reportajes que podían estar considerados pues que se estaba haciendo alusión a logros a logros del gobierno y por lo tanto ustedes estaban influyendo en el posible voto del ciudadano. Nosotros querríamos que el secretario nos pudiera interpretar esta resolución, si puede ser, qué consecuencias tiene para el ayuntamiento. Y por otra parte, bueno, queríamos saber qué medidas ha tomado el ayuntamiento con esta resolución, si la propia concejal hace un mea culpa o puede al menos asumir sus responsabilidades o la propia alcaldesa, porque consideramos que la revista tiene un coste elevado para los ciudadanos, es la revista de todos, no se ha hecho bien. Y se han saltado la ley, por lo tanto esperamos que nos explique si hacen esta rectificación o por lo menos asumen esta responsabilidad. Gràcies, senyora. Bueno, tal com vaig comentar fa uns plens quan va demanar aquesta... En el moment que la tinguem, aquest estudi, en el moment que tinguem aquest estudi, el compartirem entre tots. Malauradament encara no l'hem rebut. Estava previst per finals de novembre. La Diputació, el tècnic de la Diputació que ens recolza, que és el que ens està fent aquest estudi, va dir que el tindria a finals de desembre, que s'endararia i encara no l'hem rebut. En quant el tinguem, jo crec que és un tema molt important i prou important perquè el compartim entre tots. Gràcies, senyora Quesada. Els temes de comerç. Hola, buenas noches. Sí que es verdad que en lo comentamos. Yo al día siguiente aclaré que eso estaba en las publicidades, yo no me había dado cuenta, nos dimos cuenta que era una errata, todo está organizado desde el área, lo pueden comprobar, todas las actividades están gestionadas y pagadas desde el área, por lo tanto está organizado todo desde el área, es una errata que ha habido se ha colado en la impresión, pero si quieren lo podemos mirar y verán que no, que todo está absolutamente, todo está gestionado desde el área. Gracias. Senyor Morera, els temes de la pujada del 2% de Cal Ganxo. No és exactament així, no és una pujada del 2%. S'han revisat totes les tarifes de totes les activitats que es fan. Algunes d'elles sí que efectivament s'ha pujat a l'IPC, perquè és el nostre compromís amb la Fundació Esplai que ho gestiona, però és inferior al 2%. Sí que és veritat que algunes de les activitats pugen al 2% de l'IPC i l'altre simplement s'adequen al nombre d'hores de l'activitat. Però l'acord amb Fons Esplai és que les tarifes aniran d'acord a l'IPC. Gràcies al senyor Planell, els temes referits a les pancartes. Sí, hola, bona tarda. Quan vam rebre l'email per part del secretari, jo en persona vaig comunicar a l'executiva del PSC perquè fossin coneixedores del problema i la pròpia executiva va respondre l'email de la Junta Electoral, en aquest cas,
indicant que es prendrien les mesures l'abans possible. Òbviament, les ordenances i les regles estan per complir-les i nosaltres farem tot el possible perquè no torni a passar això. De totes maneres, jo també voldria dir que respecte a les pancartes, les he vist jo ja des de que porto aquí uns anys de tots els colors i formes. Jo me'n recordo fa 2 anys que el PSC va penjar una pancarta a la plaça de les Palmeres i ens van matxacar dient que com pot ser que un partit que pertanyia a un equip de govern teòricament verd pengés pancartes a Palmeres. Després també nosaltres tenim una ubicació molt concreta, que no la diré, que és col·locar una pancarta i ens dura 2 dies, però tampoc ho denunciem, forma part del joc. Bueno, reitero que a les properes eleccions serem més curosos. Jo ja vaig transmetre aquesta queixa i bueno, esperem que no torni a passar. Gràcies, senyora López. Els temes referits al castell. Primer parlo de l'altre castell, no? La pregunta que feia el senyor Aristallet en relació a les pintades al castell. Les pintades de la porta del castell no van estar ni tan sols 24 hores. Primer perquè el mateix secretari també va fer arribar a l'empresa municipal, no? La va demanar la seva retirada i per tant no van estar ni tan sols 24 hores. Igual, no? Que es van retirar els llaços grocs de la porta del castell, es van retirar altres pintades, com per exemple els que hi havia davant de l'escola Lluís Vives, on posava, no? Viva Espanya, hi havia banderes espanyoles al terra, no? Per tant, totes aquelles pintades, no? que tenien aquestes vinculacions i que també estaven a prop d'espais educatius o com bé, no? Has dit el tema de patrimoni, doncs evidentment des de l'empresa municipal SAC s'han retirat amb la màxima immediatesa, també amb cura al nostre espai públic. I en relació a l'altre castell, no? El butlletí municipal, comentar-li a la senyora Mortos que m'agrada que em faci aquesta pregunta, també en relació al que, no? La interpretació que feia el secretari, bueno, em permeto, no? Informar, doncs, que el secretari ens va informar a l'àrea de comunicació que se sent el repartiment de la revista, no? En el moment que va arribar la resolució de la Junta Electoral. Per tant, bueno, fins i tot crec que ell mateix van a treure els de la porta de l'Ajuntament i van retirar la resta que estaven no? en espais que es podien, no? retirar, i també vam aturar el repartiment. Un repartiment que, per tant, no ha suposat cap despesa, perquè a partir d'avui s'ha continuat repartint, no? el mateix castell, i evidentment es va retirar durant el període electoral, però a partir d'avui, doncs, el podeu tornar a veure a la porta de l'Ajuntament o a la porta de, no, de, bueno, els diferents equipaments municipals. Per tant, no ha suposat, no, cap despesa afegida. Assumeixo el compromís, no, de que en properes vegades, doncs, serem més curosos a l'hora d'escollir els continguts del castell. De totes maneres, clar, nosaltres no interpretàvem, doncs, que informar els pressupostos municipals, informar dels projectes futurs, no, de l'Avinguda de la Pineda, també amb les repercussions que això tenia, o l'aprovació que va fer per aquest ple de la gestió directa del servei, signifiquessin assoliments, no? És a dir, en aquest sentit també celebrem, no, que per vosaltres siguin, no, logros, no, d'aquest equip de govern. Per nosaltres, doncs, bueno, formava part de la informació que creiem que s'havia de donar a la ciutadania en el moment que estaven en aquell moment, no? que eren les que teníem planificades per fer en aquell castell. Jo també crec, no, i crec que ho compartirem, que no considerarem que el castell ha estat responsable dels resultats electorals, ni tan sols del PP, ni fins i tot no crec que els companys de Ciutadans em donin les gràcies perquè els continguts del castell els hi hagin suposat la seva victòria. Jo només, bueno, assumir aquest compromís de que en properes vegades, doncs, tindrem més cura si creiem, doncs, que aquests continguts poden ser, no, d'assoliments, però bueno, jo crec que també l'important és no mirar, no, l'anècdota d'aquest fet, sinó també potser podríem fer debats amb més profunditats a veure, doncs, què han costat les campanyes electorals en general, qui ha superat els límits o no d'aquests costos de les campanyes i fins i tot d'on han arribat aquests diners o no, no? Potser el debat no hauríem d'anar a l'anècdota, sinó potser fer en profunditat debats dels diners que es gasten, no? en aquestes campanyes, que potser hauria de ser el debat real. Gràcies. Gràcies, senyora López. I ara ja, un cop contestades totes les preguntes, donaríem per acabat aquest ple de desembre. Ara hem de repetir les juntes tant de SAC com de Harfels que van fer el mes passat. Llavors, si us sembla, començaríem a parlar Harfels. Començaríem per la primera, per Harfels.
El primer punt seria el nomenament dels auditors de la societat per als exercicis 2017, 2018 i 2019. Senyor secretari. Sí, efectivament, el senyor Reyes tenia la raó, el CIF era equivocat, ho van comprovar i ara portem a aprovació la proposta amb el CIF corregit. Cal passar-lo a aprovació, oi que sí? Passaríem a aprovació, vots a favor. Bueno, algú té, perdoneu, algú té algun comentari sobre això? Alguna... Vale, llavors passaríem a aprovació, vots a favor. Vots contraris. L'aprovaríem amb els vots favorables de l'equip de govern i els vots contraris del Partit Popular i del Partit de Ciutadans. Passaríem al punt segon, que en aquest cas seria, com és habitual, la lectura i aprovació de l'acte de la Junta, si s'escau, o nomenament d'interventors per a la seva aprovació posterior. Senyor secretari. És exactament el mateix cas de Jarfels, perquè a més els auditors són els mateixos. Ah, perdó, perdó. Pensava que havia passat a l'altre. Bueno, en aquest cas, en l'acte no hi ha intervencions, per tant, és simplement l'aprovació del punt 1. Llavors, si us sembla, la donaríem per aprovada i passem a la següent Junta General Extraordinària, en aquest cas la de SAC, que seria el mateix motiu. El primer seria el nomenament d'auditors de la societat per als exercicis 2017, 2018 i 2019. Senyor secretari. Sí, perdó, com havia avançat abans, es tracta del mateix error que vam patir en el número de CIF i es corregeix i es porta a aprovació aquesta proposta. Moltes gràcies. Tornaríem a passar a aprovació. Vots a favor. Vots contraris. S'aprovaria amb el vot favorable de l'equip de govern i els vots contraris del Partit Popular i de Ciutadans. Passem al punt número 2, que és lectura i aprovació de l'acte de la Junta i, si s'escau, o nomenament d'interventors per a la seva aprovació posterior. Senyor secretari. Simplement és l'acte amb la proposta d'acord aprovada amb les votacions favorables de l'equip de govern i contràries de l'oposició. Perfecte. Si no hi ha cap comentari, la donaríem per aprovada també. I a partir d'aquí doncs, donaríem també per finalitzar aquesta sessió, tot desitjant també a tots el consistori i a tothom que ens pugui estar escoltant i els que ens acompanyen aquesta tarda un bon Nadal i una bona entrada d'any també. I com és habitual també amb aquest ple de darrer de l'any, qui vulgui compartir doncs, aquí fora també una copa de cava, tothom està convidat. Moltes gràcies.